Hola, a continuació us explicaré la història d'Espanya en el segle XIX. Bé, l'aspecte més rellevant del segle XIX és que se produeix el canvi de l'antic règim al sistema liberal en Espanya, però aquest canvi no es produeix de seguida amb una revolució com la francesa, sinó que es produeix a poc a poc. En primer lloc, l'entrada de les idees liberals se produeix durant la Guerra d'Independència, però no és fins al regnat d'Isabel II quan es comença a establir les bases d'un sistema liberal en el nostre país. Un sistema liberal que era molt conservador i que no serà fins al sexenni democràtic quan se comencen a introduir els primers elements democràtics i durant la restauració borbònica serà quan s'acaba de consolidar. Bé, primer de tot hauríem de parlar de quina és la situació de partida. Hem de tenir en compte que el Regne de les Espanyes havia sigut el país més important d'Europa en el segle XVI, és a dir, a l'inici de l'edat moderna, i que havia dominat bona part d'Amèrica i gran part dels territoris europeus. Però que a mitjan segle XVII aquest gran imperi comença a entrar en decadència. Aquesta és la situació que tenim durant la Guerra de Successió quan arriba a Espanya una nova dinastia, que és la dels Borbons, és a dir, una nova família de reis. D'acord? Quan entren els Borbons, la Guerra de Successió significa, per una part, la pèrdua de l'imperi europeu perquè nombrosos territoris que hi havia fora de la península ibèrica passaran a formar part d'altres països i ja no formen part del regne hispànic. Per altre costat, significa també la centralització d'Espanya perquè antigament existien diversos regnes com la Corona d'Aragó, la Corona de Castella, i a partir dels Borbons se centralitza tot i només les lleis castellanes s'apliquen a tot el regne d'Espanya, la Corona d'Aragó deixa d'existir i també s'estableix com a única llengua oficial el castellà. Això sí, els furs de Navarra i el País Basc, que eren les lleis pròpies, sí que van sobreviure en època dels Borbons. I després, l'altra característica més important del segle XVIII és que els Borbons van tractar de mantenir l'imperi americà i de que el regne d'Espanya continuarà tenint una posició important en Europa. Això van aconseguir més o menys mantenint una aliança durant tot el segle XVIII amb França perquè en aquest país també governava la família dels Borbons. Però la Revolució Francesa i la posterior invasió napoleònica va acabar amb estos plans. Bé, durant la Revolució Francesa el rei d'Espanya va intentar impedir l'entrada de les idees liberals a Espanya, però en 1808 Napoleó decideix invadir Espanya, l'ocupa totalment amb els seus exèrcits i estableix com a rei el seu germà. D'acord? O sigui que durant estos anys no governaran els Borbons, sinó un membre de la família de Napoleó. Ben prompte va aparèixer oposició al domini dels francesos i se va formar una guerra per molta gent en Espanya que s'oposava a aquesta dominació. Va ser una guerra molt dura, que va ser en part no només una guerra contra un exèrcit estranger, sinó que també va ser una guerra civil, perquè dintre d'Espanya hi havia gent que li donava suport als francesos, i en general van aparèixer dues tendències entre els que lluitaven contra Napoleó. Estaven, per un costat, persones que defensaven l'antic règim, que eren sobretot la noblesa, l'església, d'acord? I per altre costat apareixen els liberals, que són persones que defensen l'establiment dels principis de la Revolució Francesa en Espanya, però que Espanya fora independent del domini francès. Estos liberals són els que donaran lloc a la primera Constitució espanyola, que és la Constitució de Cadis, que se va promulgar en 1812. Bé, aquí tenim en València un testimoni important de la Guerra d'Independència, que són les Torres de Quart, on es poden veure els impactes de bala dels canons francesos, perquè València se va rebel·lar al domini francès i els francesos li van posar un setge. I se va decidir mantenir els impactes de bala com una memòria del que havia succeït en la ciutat. Bé, en 1814 acaba la Guerra d'Independència, els francesos se'n van i tornen els Borbons a governar Espanya. No tornen en la forma de l'antic rei que havia sigut Carles IV, sinó del seu fill, que era Ferran VII.
i al voltant de Ferran VII s'havien agrupat els sectors més conservadors partidaris de tornar a l'antic règim. Quan ell arriba al poder, restableix el sistema absolutista que havia predominat durant tot el segle XVIII i, de fet, va perseguir també als liberals, a pesar de que molts liberals havien lluitat contra els francesos. Va ser un govern recolzat sobretot per la noblesa i l'església i que se caracteritzava bàsicament per mantenir l'estructura de l'antic règim que va perdurar en Espanya fins a l'any 1833. Per tant, les idees liberals i el sistema polític liberal tardarà en entrar en Espanya. En aquesta època se desenvolupa també la independència de les colònies americanes. Com podem veure en aquest mapa, d'acord? Esta comença ja durant l'ocupació napoleònica i continuarà després durant el regnat de Ferran VII. Per què passa això? Doncs perquè l'ocupació de Napoleó havia creat un buit de poder en Amèrica i aquest poder va ser ocupat per les elits locals, és a dir, persones riques que eren d'origen espanyol, però ja de feia molt de temps, d'acord? Antics emigrants espanyols d'Amèrica, que eren la classe dominant i eren els que tenien el control de la situació. Diguem que se van desconnectar de la península ibèrica i quan Ferran VII torna a establir aquest vincle, doncs molts ja no volen tornar. Això, unit a que Estats Units ja s'havia independitzat i a la difusió de les idees liberals, faran que comencen uns processos d'independència, moltes vegades en formes de guerra, que seran protagonitzades per aquesta èlit. És a dir, enteneu que els que estan lluitant són persones blanques que en origen eren espanyols i que són els que se convertiran en els futurs governants d'aquests territoris on establiran sistemes polítics liberals en imitació a Estats Units, que era el seu referent principal. Bé, aquestes independències afectaran bastant malament a l'economia espanyola perquè Espanya passa de ser un imperi a ser només un país que es redueix a la península ibèrica, val? I això unit a la guerra d'independència, afectarà prou malament a l'economia espanyola. Aquesta és la situació que tenia Ferran VII, per tant, una situació difícil. Era un rei que quan va començar a governar se l'anomenava el deseado, perquè era l'alternativa al domini francès, però que durant el seu regnat va anar perdent recolzaments. I ja quan ell estava molt vell se van anar creant dues tendències que eren sectors liberals que estaven a favor de que el succeïra la seva filla Isabel II i sectors molt conservadors que volien mantenir l'absolutisme i l'antic règim que se van agrupar al voltant del seu germà Carles. Val? Doncs Ferran VII va dir que volia que el succeïra la seva filla Isabel II, que va ser nomenada reina. I així comencem el regnat d'Isabel II, que constitueix el període en el qual se produeix la introducció al sistema liberal gràcies a aquestes persones liberals que van donar suport a Isabel II, val? I que eren gent de la burgesia, alguns nobles que s'han convertit al liberalisme i també en l'exèrcit predominaven molt els liberals. Mentre que els partidaris de mantenir l'antic règim se van agrupar al voltant del germà del rei que ja va morir, que s'anomenava Carles, i se van anomenar carlins en valencià o en castellà carlistes, d'acord? Ells duran a terme la Primera Guerra Carlina, que és una guerra civil prou dura i que dura bastants anys i que arruïnaran encara més la situació d'Espanya, val? I que va ser una guerra sobretot entre l'exèrcit, que era de predomini liberal, i alguna gent de les ciutats, que també donaven suport als liberals, i els carlins, que eren la noblesa i voluntaris que s'inscrivien a aquest nou exèrcit, que sobretot venien del País Basc i Navarra, perquè en aquests territoris també se va unir la defensa de l'antic règim amb la defensa dels furs, perquè els liberals volien que Espanya se centralitzara encara més i que desaparegueren unes lleis pròpies, com eren les del País Basc i Navarra. Bé, la guerra carlina la va guanyar Isabel II, però va costar prou, va haver una època en què no sabien si arribaria a guanyar, i una vegada va guanyar va poder anar establint a poc un sistema liberal, que era un sistema liberal molt conservador, d'acord? Era un sistema liberal en el qual existia sufragi censatari, és a dir, només els homes més rics podien votar, només existien algunes llibertats civils, però aquestes moltes vegades no se respectaven, o sigui que no s'estava complint realment amb el sistema polític
liberal. I el que sí que va avançar prou va ser la introducció d'un sistema econòmic liberal i que condueix a una lenta industrialització del país. Bé, una de les lleis més importants que se duen a terme en aquesta època d'Isabel II és la desamortització. Bé, per això hem de recordar que en l'antic règim hi havia terres, tant de la noblesa com de l'església, que estaven vinculades, és a dir, que la noblesa d'aquestes terres no les podia vendre i l'església igual. El que va fer Isabel II és que en el cas de la noblesa va eliminar els senyorius, però els nobles van mantenir la propietat de les terres. Per tant, se van convertir en propietaris. Però l'església li va treure aquestes terres i les va posar a subhasta. Això ho van fer els sectors més liberals, que estan en l'exèrcit sobretot, que s'anomenaven liberals progressistes, i que veien l'església com un enemic perquè l'església havia donat molt de suport als carlins. Val? Per tant, diuen, anem a treure el seu poder econòmic i de pas contribuirem a la industrialització del país. Bé, li treuen les terres a l'església, les posen a subhasta per a que les compre qui vulgui. Però en la pràctica no les va comprar tot el món, sinó que les van comprar gent que tenia diners, que eren o de la burgesia de les ciutats o eixa noblesa que havia mantingut les terres. Resultat, se formarà en Espanya una classe de grans terratinents, persones molt riques i que tenen moltes terres, i afectarà molt malament als llauradors, a la gent que treballa en el camp i que era normal, perquè en la majoria de casos perden les terres i s'empobreixen molt. Bé, altres aspectes importants de l'economia en aquesta època. Doncs, per un costat, que el segle XIX i sobretot la primera meitat és una època de crisi econòmica perquè les guerres afecten molt malament. Primer tenim la guerra d'independència, que també forma part de les guerres napoleòniques i que afecten molt, molt, molt negativament a l'economia espanyola perquè el comerç se veu molt afectat, i després la guerra carlina també afecta molt malament. Per tant, tenim una evolució econòmica molt roïna. Per altre costat, la revolució industrial fa que països com Anglaterra, però també França i Alemanya, o Bèlgica o Estats Units, avancen moltíssim econòmicament, mentre que països que estan més vinculats a l'antic règim, com és el cas d'Espanya, se queden molt retardats. D'acord? I al mateix temps, com he dit abans, l'entrada dels liberals al govern en Isabel II portarà una forta liberalització de l'economia, és a dir, d'una transició de l'antic règim a una economia liberal que condueix a una lenta industrialització. Bé, si mirem punt per punt, anem a veure, per exemple, què passa a l'agricultura. Doncs fins a 1840 tenim una agricultura pròpia de l'antic règim, sense progrés econòmic, molt parcel·lada i que les terres més importants estan en mans de l'església i la noblesa. A partir d'Isabel II, què és el que succeeix? Doncs que se liberalitza el mercat de la terra, és a dir, se pot comprar i vendre, se concentra molt la terra en poques mans i se produeix un empobriment dels llauradors. Cal dir que aquests grans propietaris comencen a produir d'una forma orientada cap al mercat, no cap a l'autoconsum. Per tant, és una evolució ja cap al sistema econòmic liberal o capitalista similar a la que hem observat en Anglaterra. I què passa en la indústria? Doncs la indústria se comença a desenvolupar en època d'Isabel II, però d'una manera molt lenta en comparació a altres països, molt a poc, i sobretot s'industrialitzarà Catalunya, que segueix el model anglès, i se dedicarà al tèxtil i va proveir al mercat espanyol, però no era competitiu a nivell internacional. Per tant, els governs d'Espanya protegien aquesta indústria de productes que venien de fora. I després també se va desenvolupar un poc la mineria i el ferrocarril a partir de 1855. I amb això arribem al final del període d'Isabel II, que acaba amb una revolució. Esta és la primera revolució realment democràtica que se produeix en Espanya i que va acabar amb l'expulsió dels Borbons i d'Isabel II. Val? Una volta triomfa aquesta revolució, s'estableix una nova Constitució que és democràtica perquè estableix una llibertat de premsa real, és a dir, se podia criticar el govern, se podia dir el que se volguera, un dret d'associació complet que permetia també als obrers i no només als burgesos crear associacions per a defensar els seus drets, un sufragi universal masculí per als homes i també els ajuntaments se democratitzen molt.
Aprofitant aquestes llibertats que apareixen, arriben a Espanya, arriba Giuseppe Fanelli, que era un representant de l'Associació Internacional de Treballadors i va ser el que va portar les idees de l'AIT, de l'Associació Internacional de Treballadors a Espanya i també les idees de l'anarquisme. Poc després, les idees de l'anarquisme se comencen a difondre molt per Espanya i se convertirà en la força principal del moviment obrer des d'aquesta època fins a l'època de la Guerra Civil. Val? Això serà un element característic d'Espanya que la diferencia d'altres països, com per exemple Alemanya, on predominaran més els socialdemòcrates o marxistes. Aquí en Espanya predominarà més l'anarquisme. Bé, com he dit, l'anarquisme s'anirà difonent durant aquesta època i farà que les reivindicacions dels obrers se comencen a separar dels demòcrates i els republicans que havien sigut els suports principals d'aquest nou sistema polític que s'havia establert amb el sexenni democràtic. En 1873, el Parlament espanyol proclama la Primera República, és a dir, decideixen que Espanya deixa de ser una monarquia i se convertisca en una república. Serà una república amb idees molt avançades, com per exemple establir un sistema polític federal i no centralista, val? O ampliar les llibertats socials, però que serà una època també de molta inestabilitat perquè en molts ajuntaments volen anar més enllà i volen establir un sistema federal bastant radical, que volia dir que les ciutats i els pobles tenien pràctica independència per fer el que volgueren, i aquest nou sistema no és acceptat pel govern de Madrid, que també era de republicans, i acaben amb una guerra. Val? Esta guerra és la revolta cantonalista, que portarà a una decadència perquè el que fa és que se divideixen els republicans. Val? Uns republicans estan en el govern reprimint altres republicans que estan en els pobles i ciutats defensant aquest sistema federal radical. Val? Això se suma a la Tercera Guerra Carlista, que apareix una altra volta, una altra revolta carlina, i tot això, tota aquesta inestabilitat acaba amb un nou cop d'estat que acaba amb la república i amb el sexenni democràtic. Bé, això ens porta finalment a l'establiment d'un nou sistema polític, que és la restauració borbònica, que el que suposa és la tornada de la família dels Borbons a Espanya. I això se fa en la figura del fill de la reina Isabel II, que era Alfons XII, que serà el nou rei durant la primera etapa de la restauració borbònica. Este serà un sistema polític que se caracteritzarà per l'estabilitat, per establir un liberalisme molt conservador, molt similar al que havia predominat en l'època d'Isabel II, però amb una major estabilitat política. Per què? Doncs perquè en l'època d'Isabel II hi havia hagut molts de conflictes entre sectors liberals més conservadors, més propers a la noblesa, i els més progressistes que volien establir un sistema radicalment diferent. Ara el que fan és que arriben a un pacte entre ells per a alternar-se en el poder utilitzant el falsejament electoral i el poder dels cacics. És a dir, el que fan els burgesos, els liberals, val? És arribar a un pacte entre dos principals partits que tenien més força per a manipular les eleccions. És a dir, eren unes eleccions falses i feien creure a la gent que havia guanyat un o l'altre, quan en realitat se posaven d'acord amb ells per a que era un o l'altre. Val? És un sistema prou curiós, però mireu, el nostre país funcionava així. Aquí tenim una caricatura de lo que era el caciquisme. El caciquisme volia dir que en tots els pobles hi havia persones importants, val, que influïen en el poble perquè isquera més votat o un partit o l'altre. Bé, altres característiques de la restauració borbònica, doncs que els liberals més demòcrates i els republicans van quedar al marge del sistema, per tant és un sistema de tendència conservadora, que el moviment obrer fou perseguit i l'anarquisme passa a la clandestinitat, a diferència del que passava en el sexenni democràtic. Per tant, aquí el moviment obrer no se pot desenvolupar de manera legal, val? Estan perseguits. Això va significar que el poder en realitat va quedar en mans de l'alta burgesia, és a dir, de les persones que eren molt riques i també d'aquesta noblesa que durant tot aquest procés de desamortització i d'abolició de senyorius s'havia anat fusionant amb la burgesia. Per tant, se crea una nova
classe de persones riques en Espanya, val? Que procedeixen en part de l'antiga noblesa, en part de la burgesia, i que són els que estan en el poder i estan mantenint el sistema, la restauració borbònica, i donen molt de suport a la monarquia, perquè per a ells la monarquia els dona una seguretat de que se mantindrà un sistema molt similar al que havia estat existint fins aleshores. O sigui que el que podem observar en tota aquesta evolució del segle XIX és que s'han anat establint elements liberals, però al mateix temps s'han mantingut elements molt propis de l'antic règim, com és que el rei té molt de poder, que l'antiga noblesa continua tenint molt de poder, que les llibertats estan molt limitades. Val? Per tant, en Espanya no tenim una arribada completa del sistema liberal durant aquesta època. De fet, no la tenim fins a l'època de la Segona República. Val? Siga com siga, bé, aquest sistema també se va recolzar molt en l'exèrcit i en l'església. I com anava a dir, siga com siga, l'estabilitat política d'aquesta època, perquè els liberals sí que estan d'acord entre ells, i la burgesia, com ha vist que els obrers han començat a rebel·lar durant la Primera República i les revoltes cantonals, prefereixen perdre un poc de llibertat a canvi de mantenir la seva seguretat i el seu poder en les fàbriques. Val? Doncs aquesta estabilitat el que permet és que se produeixi un creixement econòmic moderat durant aquesta època, que el sistema econòmic liberal i capitalista se consolida totalment i que la industrialització continua desenvolupant-se a poc. I aquí acabem esta part del tema d'Espanya.